era distinta. La meva protagonista no es deia Maria, es pot desvelar el secret perquè no està. La meva protagonista es deia Helena. Pot ser que la meva ment, els 5 anys que vaig estar treballant en ella, tenia una Helena que anava creixent inconscientment, un personatge ocult, enigmàtic, que davant d'un portal de fermesa tenia al seu interior tantes coses a dir sense poder-les expressar. Ara fa un any, quan reescrivia per tercera o quarta vegada la història, l'estiu, un fet al si de la meva família m'ha portat a la imatge que jo buscava a la meva família. La imatge era més prop del que em pensava. Els silencis de Maria no té res autobiogràfic, tampoc de biografia familiar de persones conegudes, però allà em vaig adonar que els silencis que durant tant de temps altres persones pròximes a mi havien tingut durant molt de temps. El silenci no són moments de debilitat, tot el contrari, són pauses de fortalesa. Un silenci diu més que moltes paraules. Moltes persones del meu entorn, la meva mare per exemple, durant molt de temps ha tingut silencis, tots en tenim tots els dies. Si em permete, ja que és present, podré dir això que moltes vegades, el que diu la meva germana, el que diu Matia moltes vegades, tu sempre comptes el que vols. Potser esta és en essència la realitat de totes les persones. Saber alternar les paraules de silencis, les veritats i les mitges veritats. Això de mentides no m'agrada dir-ho, no crec que existisqui. O tenim veritats o tenim absències de veritat. Així al coll normalment diem això de mentides piadoses. I això queda bé. La meva novel·la no té mentides piadoses. La meva novel·la és una novel·la de silencis i paraules. No són mentides tampoc. Podria dir que en el cas de Maria o els personatges són oblidis voluntaris de la realitat. Vull pensar que el missatge d'esta novel·la és un missatge d'esperança, d'il·lusions. Us han dit que hi ha coses tristes i tràgiques a la novel·la. He d'agrair novament les paraules de Silvestre i Maria José de Maga d'Espereguer, que ja m'he dit. Quan va llegir les proves d'impremta del llibre vaig adonar-me que el missatge final era una lliçó de futur, de retrobar el camí infinit de les il·lusions. Pot ser que en aquesta vida no els trobem o no sapiem trobar-los. Sempre quedarà el recurs a pensar en el més enllà, com la Maria, o, si té ara la novel·la, assaborir la força del silenci, l'autèntica. Moltes gràcies.